Jo personalment el meu caràcter és això, evitar el conflicte, si alguna cosa no m'agrada m'allunyo i segueixo el meu camí i evito doncs, situacions desagradables, no? I això et val, com a entrenador de futbol base, et val, i com a segon entrenador et val, però com a primer entrenador, l'any del Cornellà sí que em trobo davant d'una situació que això no et val, perquè has de castigar jugadors, has de posar multes, has de prendre decisions que afectaran a jugadors, no sempre faràs content a tothom, hauràs de fer fora algú que ha acabat de ser pare, hauràs de treure's una part del sou a algú que l'han expulsat per conducta violenta o algú que ha arribat tard. I no només això, que això ho pots fer, però després anar a casa amb la tranquil·litat i amb normalitat, doncs és una cosa que al principi em va costar, però vaig haver de sortir de la zona de confort i ho vaig haver de fer. Alguna cosa vam fer bé perquè vam aconseguir jugar al play-off d'ascens a segona A.